tarda, bona nit! Benvinguts i benvingudes al podcast del Lleida Esportiu, on podeu escoltar l'actualitat del Lleida mentre aneu en cotxe, passegeu el gos o teniu un somni. Aparteu les criatures, cordeu-vos els cinturons, que comença... Bona nit i benvinguts i benvingudes al primer programa de la segona temporada de Pols Nord. 97 dies després torna Pols Nord, torna el futbol, torna el Lleida Esportiu, però sobretot torna la il·lusió. Després de tota la tempesta que ha hagut al camp d'esports, sembla que comencem a veure la llum al final del túnel, almenys esportivament. Aquest diumenge comença de nou la Lliga, amb un projecte molt ambiciós, que l'objectiu no és altre que ascendre de categoria. Sí que és veritat que hem tingut baixes molt importants, que han sigut Moja, Keita i Jolfe, però crec que s'ha millorat la plantilla amb fitxatges com els d'Agüero, Òscar Rubio, Xuli o Quadri, entre altres. Nosaltres, com veieu, també afrontem una nova temporada amb molta il·lusió i amb algunes novetats. Com esteu veient, inaugurem estudi i és que a partir d'ara, cada divendres, us portarem des d'aquí tota l'actualitat del Lleida Esportiu. Esperem que ens acompanyeu durant aquest viatge, perquè us asseguro, Pol, que valdrà la pena. Senyors i senyores, viewers i espectadors, aficionats i aficionades de Pedra Picada, comença Pols Nord. Què tal? Benvinguts i benvingudes al primer programa de la segona temporada de Pols Nord, al canal de Twitch de la Cova, on sempre fa bo. Jo sóc el Pol Mullor i a mi, com sempre, m'acompanya una temporada més, el Pol Empordanès. Què tal, Pol? Bona nit. Doncs bona nit. Amb molt il·lusionats, com el primer dia, nova temporada, noves il·lusions, nova imatge de l'estudi de Pols Nord, i esperem que durant aquest camí, durant aquesta temporada molt i molt il·lusionant, doncs que s'ho passin tan bé com nosaltres, els oients. La que hem liat, no, tio? Ens ha costat lo nostre, eh? Està guapo, això, no? Portem un estiu per preparar això per vosaltres, potser, bueno, en altres... Estem orgullosos, no?, d'haver fet això. Joder, hi ha un corredor... I ha sigut un estiu durillo, durillo. Durillo, però ha valgut la pena. Saludem a tota la gent que està en directe al nostre canal de Twitch. Veig aquí el Rubén, un any més. Ja tenim comentaris, hostia, quin setup, coses que poca gent sabe, doncs ens feliciten. I veig que s'ha subscrit el Santi, que ja porta 7 mesos subscrit al canal de Twitch de la Cova, Pol. Ja fa temps que no fem això, però fem una mica de publicitat, no? Sempre està bé. Sempre està bé, a veure, va. Bueno, ja sabeu que us podeu subscriure gratuïtament, si teniu Amazon Prime, al nostre canal de Twitch. És gratis, com he dit, i sempre ajudeu una mica a que aquest projecte de la Cova creixi. Ja parlarem, tindrem temps al llarg del programa per parlar de la Cova, per parlar de l'estudi, però anem a lo important. Perquè diumenge torna la Lliga, torna el Lleida Esportiu. Pol, quan juguem? La segona ref aquest diumenge a les 7 de la tarda a Pinilla contra el Club Deportivo Teruel. Es podrà escoltar per 1-1 o Lleida en joc i també es podrà seguir en directe per Twitch sense imatge, però sí amb la narració de la Cova, i també es podrà assistir presencialment a Screenbox per seguir el partit des d'un projector bastant gran i també amb la narració de la Cova. O sigui que diumenge també la liem, no? Fem una transmi a l'Antic Funàtic, que ara seu Screenbox. Ens han habilitat una sala. Correcte. Animem a que tothom que no se pugui desplaçar amb el bus de l'afició, doncs vagi a l'Screenbox, vegi el partit amb nosaltres. Qui no veu Lleida és perquè no vol. Correcte. Screenbox, que Screenbox, per qui no ho sàpigui, és el Funàtic de tota el la Funàtic vida. El Funàtic de tota la vida, allí, sí. Allí a l'auditori, allí mateix. Suposo que començarem mitja horeta abans. Sí, a fer la prèvia. La prèvia. Recomanem que vingueu amb temps, eh? Per sí. Si de cas se plene, així que no res. Esperem que us esperem a tots, sí. Pol, igual que avui canviem l'ordre de los productos, no? Com diria el meu profe de mates, i comencem amb un plat molt, molt fort. Hosti. Què te sembla? Perfecte. Amb què vols començar? Perquè és que avui doncs és espectacular. Avui tenim un convidat especial, no? Tenim... Si més no, és especial. Aquí tenim, Pol. Doncs tenim a Juan Agüero, fitxatge d'aquest mercat d'estiu de Lleida Esportiu. El tenim aquí ja. ¿Qué tal? Buenas noches, Juan. Buenas noches, ¿qué tal? Estoy un poco afónico, bien. Pido perdón. Tranquilo. Que cantáis mucho, ¿no? Por el vestuario, ¿o qué? Es el aire acondicionado, que hace mucho calor. Sí. Nada, primero de todo, darte la bienvenida a Lleida. Y también las gracias por participar en el programa un viernes a las 10 y 40 de la noche, estar aquí con nosotros. Muchísimas gracias, Juan. Bueno, muchas gracias a vosotros por invitarme y espero pasar un buen rato con ustedes.
Mira, el David nos deja por el chat. ¿Qué te pasa con la voz? ¿Alguna fiesta habéis liado allí con el David? Seguro que con Mejía, que sí, nos Mejía, han dicho que... Mejía sí, ¿eh? Controla, controla. No, no, no. Todavía no me han invitado. Juan, este domingo empieza la liga y nos gustaría saber cómo ves al equipo. ¿Optimismo? Yo la verdad que estoy muy ilusionado con el equipo por la forma en la que está jugando, en la que está entrenando. Y creo que puede ser un gran año. Sobre todo, bueno, es un campo complicado, donde ellos tienen un juego muy directo, que habrá que competir mucho. Pero bueno, yo creo que el equipo está preparado para ello. ¿Qué dirías que es lo que más os cuesta? ¿Dónde Pere Martí se desespera más, os echa la bronca? Bueno, mira, la verdad que llegué la semana pasada o... poquito más, y jugamos un partido que ganamos bastante bien, y el fin de pasado en Manresa también ganamos bastante bien. De momento no he visto un punto donde el equipo. ¿Nos podrías decir cuál es el objetivo de este año del equipo? Yo creo que el objetivo es subir y estar preparado para estar arriba durante toda la temporada. Bien, bien, bien. Nos gusta. Hablando de tu llegada, Juan, porque a nosotros nos sorprendió un jugadorazo que venía de Primera Federación, y es que al venir aquí a Lleida bajas una categoría. ¿Por qué le dijiste sí al Lleida? Sí, es cierto que bueno, bajar una categoría no es fácil, pero bueno, conocí al entrenador. Me llamó Cristóbal, el director deportivo, a principio de verano. Me comentó el proyecto, que había un buen equipo. Así que bueno, todo eso hizo que me ilusionara. Yo también soy de Reus, que me pidió... Tranquilo. Sí. Se ve que ir de fiesta con Chon Monterde, que lo ve por aquí del chat, no pasa buena factura, ¿eh? Soy de Reus, me pilla relativamente cerca, he estado muchos años fuera de casa y bueno, me hacía ilusión también estar cerquita de casa. Pere Martí es una cara nueva también en el staff técnico. ¿Nos podrías contar un poco cómo es, como persona y como entrenador? Bueno, mira, yo a Pere Martí lo conocí hace 3-4 años en la cantera del Villarreal. Y bueno, es una persona muy trabajadora, que si se propone algo va a hacer todo lo posible para conseguirlo. Y bueno, es un gran entrenador que trabaja mucho la táctica, fue jugador así que sabe cómo se comporta el jugador y lo que pasa por la cabeza. Así que bueno, esta nueva etapa, a ver qué tal va. Para que no tengas que hablar tanto, hemos preparado un test primero del vestuario. A ver, llevas poco tiempo, pero a ver si nos puedes decir, ¿quién es el más vacilón del vestuario? Perdona, ¿más? El más vacilón. David López. ¿El más tímido? A lo mejor yo. ¿Quién es el DJ en el vestuario? Que un poco ya lo sabemos. Uf, es que he visto varios poner música, así que no sabría decirte. Mejía es uno de ellos, seguro. ¿Qué se pone? ¿Qué se pone en el vestuario? ¿Reggaetón o...? Mucho reggaetón. ¿Quién se pica más en los entrenos? Nani lo veo bastante acelerado. ¿Quién es el que siempre llega tarde? Todo es bastante puntual, la verdad. No, de momento. Muy bien. Y por último, ¿con quién te irías de fiesta del equipo? ¿Con quién te fuiste? Correcto. No, de momento no me he ido con ninguno, pero hay muchos, ¿eh? Hay muchos que estaría bien. Bueno, David, Joan, Chuli, con cualquiera de ellos.
Chuli hace pinta de fiestero, ¿no? Sí, también, también, sí, también. Sí. Mira, el Juanan nos comenta por el chat, le ha pasado factura la noche de novatada. ¿Te han hecho alguna novatada los más veteranos del equipo? Bueno, el primer día estábamos calentando y se inventaron un juego para que yo me tirara en el suelo y todos se tiraron encima, así que bueno. Y a los... ¿Y a los otros jugadores alguna cuál ha sido la novatada? No sé si más loca o todos han hecho la misma. Sí, yo desde... Bueno, fui el penúltimo en llegar. Después llego... Bueno, claro. Sí, claro. Comeras, así que bueno, sí. Hicieron la misma. Bien. Muy bien, muy bien. Pues si quieres, para acabar ya, te hacemos el último test. Y aquí es donde igual te has de mojar un poquito más. Y es un test sobre tu predicción, ¿vale? Te lanzaremos algunas preguntas y si quieres contestar, perfecto. Si no, pues no también. Para empezar, va. ¿Quién crees que quedará pichichi del Lleida Esportiu? De Mesa. De Mesa. ¿Quién crees que será el primer jugador expulsado del equipo? Nani. Nani. Yo, está acelerado, sí, ¿eh? Sí, sí. Me apostaba por Ramón Vila, yo. No sé, lo veo como... También, sí, sí, sí. Y... ¿qué crees que... ¿Cuál crees? ¿Qué equipo crees, perdón? Que quedará campeón de liga. ¿Y por qué nosotros? Esperemos que llegue, ¿eh? ¿Y en qué jornada? No sé, eso es... En la última, tiene que ser... En la última. Hombre, si es antes, si es antes, mejor. Sí, bueno. Si es antes, mejor. Y para acabar, en 5 años el Lleida Esportiu estará en la categoría de... Primera división, ¿no? ¡Eso es! Juan Agüero, el mejor fichaje de la historia del Lleida Esportiu. Positivo, positivo, sí, sí. Grande, grande. Pues nada, Juan, te despedimos ya, que... La voz, descansa un poco la voz. Que domingo has de estar a tope. Siento haber estado en este momento, pero bueno. Tranquilo, tranquilo. Ya tendremos otra ocasión. No pasa nada, muchísimas gracias, Juan, y ya sabes que cuando quieras tienes las puertas abiertas. Nos vamos viendo, que queda toda la temporada. Muchas gracias a vosotros, que vaya bien. Gracias, adiós. Doncs Pol, ja hem parlat amb el, a priori, el fitxatge, el fitxatge més, no? Més bueno, el que engreix que més. El que engreix que més, bueno, sí. Sí, però tots són molt bons fitxatges. Què et sembla, Pol? Què, sí, per continuar, anem a fer un breu resum de la pretemporada, del fem que ha sigut resum. Una molt bona pretemporada. Doncs sí, perquè hem disputat 8 partits amistosos, dels quals 6 han estat victòries, un empat i una derrota. L'única derrota que el Lleida Esportiu ha tingut ha sigut contra un equip de segona divisió, que va ser el Saragossa. Si et sembla, Pol, que acabem de parlar amb un dels fitxatges del Lleida Esportiu, parlant de fitxatges, què tal si parlem d'aquest mercat d'estiu? Perquè han hagut bastants. Sí, intens. Comencem per la porteria, Iñaki Álvarez. Espera, tio, que t'he posat... joder, sí, que aquí tenim material. Venim preparats. Aquí tenim... Jo és que vaig a tope, ja. Ja ho veig, ja. A veure, t'ho poso per aquí... Amb els cromos, que hem fet de la cosa, aquest no és, aquest tampoc, aquest sí. Aquest sí, perfecte. Vinga, vol. Doncs comencem per Iñaki Álvarez, porter de 25 anys, procedent de la Penya Deportiva, equip que l'any passat va arribar a la final del playoff de primera ref. La temporada passada va jugar 26 partits, un de Copa Ref, 2 de playoff i 23 a la Lliga. Signa fins 2023. Fitxatge que a priori, no? Bastant bé, no? Se'n va Adrià Collet, sí, que està com a porter suplent. I a més, suplent. Aprofitarà que Ramon Vila té un mes de sanció, 4 partits, no? Si no m'equivoco. 4 partits de sanció, llavors, sí. Aprofitarà, sí, sí. Lo que me sembla que va llegir que està una mica tocat, però que finalment arribarà bé pel perquè primer partit de Lliga. Perquè recordem que també Lluc, el tercer porter, s'ha anat. On s'ha anat? No ho vaig veure. Però... S'ha anat, ja està. Vale. Sí. Segon fitxatge, que també fa patxoca, és de sí. Manuel Jesús Vázquez, més conegut com a Xuli. Molt bé. Davanter centre, de 31 anys, procedent de l'Hèrcules, ratón de àrea. La temporada passada va marcar un gol, vale? Encara que sigui un ratón de àrea, va marcar un gol, i en les últimes 6 temporades han sigut 9 gols els que ha marcat Xuli. Tot i això, aquesta pretemporada s'ha estrenat com a golejador amb el conjunt lleidatà, deixant bastantes bones sensacions. Signa fins al 2023. Pol, bon fitxatge, no? Bon Xuli. Fitxatge a porta de veterania, no? Poc se parla que Xuli ha jugat l'Europa League, tio.
a jugar a l'Europa League. Igual que els ucraïnesos, doncs, també convocats a la Champions League, no? Correcte. Tenim plantillón, no podem dir ja. Tenim plantillón, tenim plantillón. Següent. Va, anem a pel següent. Aquest sonarà més, potser. Òscar Rubio, lateral dret català de 38 anys, procedent del Sabadell. Després d'estar-hi 5 temporades, torna a Lleida Esportiu, en el que serà la seva tercera etapa com a jugador. Va jugar a la Unió Esportiva Lleida, a Lleida Esportiva 2015, i ara torna. La temporada passada va jugar 26 partits a primera ref i també signa fins 2023, un anyet. Següent, aquest ja no el coneixem tant, eh? No, aquí sí ja comencen els... Òscar Rubio, exjugador de la Unió Esportiva Lleida, Loris Medler, encara que no el coneixem, també fa molt bona pinta per el que hem vist aquesta pretemporada. Sí, sí. Migcampista suís, de 23 anys, procedent del... FC Etoile Courage. Sí, bueno, no? sí. Estava a prova aquest estiu amb, a les ordres de Pere Martí, finalment formarà part del primer equip. També signa fins a 2023 amb una opció d'una temporada més. Correcte. Aquests jugadors que estaven de prova, hi ha un altre més. Quin és? Quin és? Un que... Johnny d'Oliveira, Tavares. Igual contra el Saragossa i l'Andorra no va deixar molt bones sensacions, però contra el Alguaire semblava Dembélé, que vam viure aquí a Twitch de la Cova. Ah, no, perdó, a YouTube. YouTube. Va deixar molt bones sensacions. Extrem portuguès de 23 anys, procedent de l'estat Lausanne, un equip francès. Ah, francès. Bueno, suís, que... suís. Perdó, sí, suís. Estava a prova també i finalment formava part del primer equip i també signa fins 2023. Vinga, va, aquest ja, cal, no sona, no, cal dir algo bueno, o passem ja... El que ha vingut ara, no? T'atreveixes a dir que és el millor fitxatge de Lleida Esportiu? No vull desmereixer els demés, però és un fitxatge top, sí, dels tops. Sí. O sigui, no dius el mateix que fora de càmeres, no? No, jo dic que fora de càmeres que és un fitxatge top, i és del si no és el millor, dels millors que hem... Pol Empordanès fent-se un Robert Utges, no? Recogiendo no. cable. Bueno, va... Juan Agüero, migcampista hispano-argentí, 23 anys, procedent del San Fernando, primera de federació. Ens pot explicar com és Pedro Benito, no, de company? Hòstia, no li hem preguntat, tio. Joder, bon fallo. Aquí hem fallat, eh? Ja comencem amb fallos, eh? Ja comencem amb fallos, bueno, sí. Però fallos greus. Greus, eh? Greus. La temporada passada, 32 partits a la primera de federació, i va anotar dos gols. Dos golaços des de fora de l'àrea. I 32 partits és un jugador important, eh? Pues tota la temporada, no? Sí, sí. S'ha format a les canteres del Barça, de l'Atlètic de Madrid i fins i tot el van convocar al primer equip del Villarreal per un partit de Lliga. Ha sigut internacional amb la selecció d'Espanya sub-16 i sub-17 fins que va decidir jugar amb Argentina, on va anar convocat amb la sub-20. També firma fins 2023, però aquest amb una opció de dues temporades més segons objectius. Anem pel següent, Quadri aquest Liamet. També, Pol. Aquest, veus com que t'he dit que hi ha molt bons fitxatges, migcampista nigerià de 20 anys, format a l'Acadèmia 36 Lyon Football Club, donant el salt al Villarreal. Ha deixat molt i molt bones sensacions durant aquesta pretemporada, i aquest no signa fins 2023, no? Sinó que signa fins 2025. Podríem dir que Quadri és Josimar Quintero, però en bo? Ho podem dir. Tio, és que l'he liat i he tancat el camp sense voler, tio. Tranquil, ho recuperem. No recuperem... Aquí, vale. Oh, sisplau, no la liïs. Tio... Amb lo de que va tot, ja... 55 persones al xat, eh? Què diu la penya pel xat, Pol? A veure, que va mirant. Però sí. Ves mirant, però clar, si tu trec, clar, t'entrau. Si no trau, difícil, bueno. Espera, que te comparteixo la pantalla i te torno a posar això. Quadri Liamet. El Josimar Quintero, però en bo, no? Podrem dir-ho. Jo a Quintero el vaig veure poc, eh? Sí? Sí, bueno, tampoc se podia veure gaire, no? Perquè molt alt no era. No. Per l'últim fitxatge, no? Sí, de per l'últim, si no m'equivoco. Alejandro Yepes. Extrem per les dues bandes, de 19 anys, procedent de les categories inferiors de l'Almeria. La temporada passada va marcar 7 gols en 38 partits. Signa fins l'any 2023. I per acabar, l'últim fitxatge del Lleida Esportiu, Javier Comeras, extrem i interior de 22 anys, procedent del Villarreal B, tot i que la temporada passada va jugar durant la segona volta amb el Club Deportivo Teruel, el rival que ens enfrontem diumenge. Si no m'equivoco, va jugar la final o la semifinal del playoff? Sí, la final, crec. La final, no? La final, sí. Firma fins 2024. I Pol, parlant del mercat de fitxatges, encara no me'l treguis, perquè ahir es van inscriure tots els jugadors, últim dia de mercat, lo que Thiaguinho, Samba de Janeiro, Alejandro Yepes i Johnny d'Oliveira, alias Dembélé,
estan inscrits com a fitxa del filial amb el Lleida de B. Quadri també o no? Quadri me sembla que no. So, crec I que són aquests també tres. Recordar que Lamine va marxar cedit al Guernica. Guernica, correcte. És un nom que costa, però bueno. Va, Pol, et comento alguns comentaris. Vinga, va. Sobre Quintero Deín, està sense equip ara mateix. Ui! I diuen que jo vull veure al Terrany Unión, al Terrany... No, Yaya Touré. Yaya Touré. Serà Quintero Yaya Touré? Espero que no. Espero Després també no. El Gerard ens diu, Yepes fa una pinta que el... Vamos, bona pinta, eh? A lateral, perdó, que es ficaran a lateral. Hem dit que és extrem per les dues bandes, però al partit del Guaire, si no m'equivoco, va jugar, com a va jugar de lateral, sí. I Johnny d'Oliveira d'extrem. Johnny de carriler. Algo més, Pol? No, de moment no. De moment no, pues, a veure què anem, ens posem ja en matèria pel partit del diumenge. Anem a fer prèvia, no, una mica? A fer prèvia, va. Per què estem? Primer partit de Lliga contra el Teruel, com el veus? Home, un inici bastant complicat, un camp que l'any passat van perdre 1-0, no és el mateix, equip diferent, i a més perquè li hem robat un jugador, no? Javier Comeras. Correcte. Sí, sí. Home, un camp molt i molt difícil, costarà segur, jo, la meva porra és que no cal ni que la digui perquè ja... És que és quasi la mateixa. Espera, sempre. No, sempre tio, la mateixa. No, encara no la diguis, aunque vale, tothom no, s'espera no, ja. No diem porra, però diem el què. Què comentem ara? Comentem l'11 de la Copa. Vinga, va, som-hi. Comentem... L'11 que posaríem, va. Aquí està, hem tingut molts dubtes, Pol, i ho hauré deixat... Bueno, algun dubte sí que hem tingut, sí. Ai, així millor, no? Ho deixo així perquè tampoc la volia més. aquest és l'11 de la Copa, hem tingut bastants dubtes. A la porteria no, perquè sol no. Pot jugar Iñaki Peña, anava a dir, Iñaki Álvarez, nou fitxatge. A la defensa, com a centrals, sí que ho tenim claríssim també, Arnau Gaixàs i Roger Figueres, dupla fantàstica. La de l'any passat. El braçalet de capital i volia posar Gaixàs, ¿vale? Però no he pogut. Toni de la Fuente, el podríem posar, però s'ha lesionat. S'ha lesionat, correcte. Tornei, ha dit Pere Martí avui a la roda de premsa, tornei, i no sé quant temps estarà. On... No sé. Xaval del filial, però que ha debutat sí, aquesta pretemporada, espectacular. Molt bé, sí. Sí, sí. Pol, laterals. Nani, i hem optat per Òscar Rubio. Uh-huh. També podríem haver posat a Monterde, però ara us explicaré. Monterde l'hem posat com de carriler juntament amb David López i al mig del camp, crec que això sí que és intocable també, Agüero i Quadri, ¿vale? I a dalt, ja ho diem tot i després comentem, Xuli i Danilo. Pol, quins dubtes teníem nosaltres? Teníem dubte de si Monterde el posàvem de lateral i si afegíem a Denis a la banda. Al final hem optat per a Òscar Rubio, jo crec que la veterania que porta és molt important, a lateral dret, i Monterde més, perquè recordem que Monterde és extrem, si no m'equivoco és extrem, tot i que sí, l'han posat al lateral i ha donat molt i molt bon rendiment, però d'aquest extrem carriler l'hem posat, juntament amb David López, que segurament no es queda a la banda, sempre va per dins, fent també, igual que Agüero, una mica de mitja punta, i al mig del camp sí que hagués pogut entrar Mejía, Loris... No. Però no, hem optat per Quadri i Agüero, i a dalt és un... Agüero, tenim més opcions. Agüero millor jugador, no? Contra el Guaire, almenys, que el vam veure nosaltres. Sí, però bueno, el Guaire és un partit molt complet de tots. És segona catalana, se nota. I a la delantera, també hem tingut dubtes, perquè jo vaig dubtar per posar de Mesa, com diu el Gerard pel xat, va ser millor contra el Cornellà, diu. Però és que jo, amb el missil que fot el Danilo, i no dic perquè sigui d'Ucrània, i el... La tenia que fer. I Xuli, el mi andaluz favorito. Sí, de Mesa, el que m'agrada més és com baixa, com va rebre. Igual si... De Mesa... Ell tindria que tindre aquesta funció i després jo, un que fotes inclús, totes. Inclús, però... no em sorprendria que posés a Xuli i a De Mesa junts, perquè el dia de l'Andorra i el de Saragossa, o a l'Andorra segurament que era, la connexió entre els dos va ser molt bona. Clar, seria em va agradar molt. Xuli com a killer i De Mesa més baixant a rebre, sí. No? Distribuint el però joc. Però Danilo sí que jo crec que estem d'acord tots en que aquest any serà important. L'any passat va jugar pocs partits, però ja va fer dos o tres gols contra el Numancia, els vitals per aconseguir el playoff. I aquest any jo crec que serà un jugador molt important. Al igual que també Denis. Al igual que també Denis, que també està, ha fet una bona pretemporada, sí, però tots, el deixem a la banqueta. No la de l'Albert Calvó, de moment. De moment. Deixem que aprengui una mica el castellà, després sí, ja vindrà, però de moment a la banqueta de Pere Martí, sí. Perquè, hòstia, és que tenim molt bona plantilla, tio. Jo estic molt il·lusionat, perquè la plantilla és millor que la d'any passat, i, home, estem per fer playoff mínim, almenys és amb el que hem d'aspirar, no? Amb aquesta plantilla és molt bona, molt completa. Sí. Què diu la penya? El Rubén. Té raó aquí, eh? El primer 11 és una loteria. Crec que la Martineta... Sí. La Martineta, eh?
És bona. És molt bona. Anirà fent un 11 tipus amb les jornades, això segur, això segur. Pues venga, va, Pol, tanquem l'11, no? Sí, okay. Tanquem. Tanquem l'11. Així que m'has dit que hi ha millor plantilla de l'any passat. Bueno, ho he dit jo, però sí, tu també sí, ho penses, no? Sí, més completa, més completa. Ara, què tocaria, Pol? A veure, que ho busco. Per què? Aquí no, mira, que tenim el guió a la distància, què tocaria, tio. Què tocaria és la paraula del míster, perquè aquest matí hi ha hagut roda de premsa prèvia a la primera jornada de Lliga contra el Teruel, i hem apuntat alguna de les frases més destacades d'aquesta roda de premsa. Roda de premsa, podeu deixar el que destacaríeu també, de la roda de premsa. De la Martineta, no? De la Martineta, correcte. Comento? Comenta, tot teu. Doncs ha comentat, entre altres coses, tenim els jugadors que volem tenir. La clau a Teruel serà tenir equilibri en el joc, ja que ells són un equip perillós sense pilota. Tots els jugadors estan ok a nivell administratiu. S'havia parlat hores abans de que hi havia jugadors que no estaven inscrits a la federació. Finalment, tots els fitxatges administrativament estan ok, ja no sé que tinguem un ensurt, com acostumem últimament. També parlava de les baixes. Tenim la baixa de la Fuente, lesió, i Ramon Vila per la sanció de 4 partits que haurà de jugar Iñaki Álvarez. Ui, que se me cago en la auricular. Ui. A ver, de la Fuente, greu, baixa greu per mi. Però no dic ja pel jugador que és, sinó perquè és central. I molts sobrats de central tampoc anem, no? I és una cosa de que doncs, es podria demanar en el mercat de Lleida, molts ho demanaven. Cristóbal, que van portar al càmping de la Cova, va dir que no vindria cap central, així ha sigut. De la Fuente, un xaval que a la pretemporada ha demostrat molt caràcter, seguretat defensiva, molt bé, ens ha encantat a tots. Després tens Arnau Gaixas, que per mi espero molt aquesta temporada. La temporada passada, doncs, per lesions potser no va poder estar més, però el que va jugar em va mostrar molta seguretat. Roger Figueres, a veure si doncs, està millor que l'any passat. Però també pots afegir, si fiques a Òscar Rubio al central, centre de la defensa, no? I doncs mous a Monter de lateral, també és una opció. Sí, sí. Pel partit difícil, no sé el que ha fet el Teruel aquest mercat d'estiu, no tinc ni idea. Però ho comentarem a la prèvia del partit de a l'Screenbox. Sí, i ara també, tio, ara també. Però és que la temporada passada el Teruel ho va fer molt bé. Crec que va arribar va estar líder, líder, no? moltes setmanes, sí. Què te sembla si li preguntem a un nostre convidat, no? Un convidat del Teruel. Vale, però abans... No faré les porres. Abans no faré les porres. Vale, m'has dit més. Vale, vale. Molt directe, sí, pum. Tenim un vídeo d'un aficionat del Teruel que ens explica una mica què ha sigut la pretemporada, el mercat de fitxatges i què aspirem per aquesta temporada. Dentro vídeo, va. Buenas, soy Pedro Ferrer y os voy a hablar un poco sobre objetivos y de temporada, cómo afrontar la temporada del Club Deportivo Teruel. Bueno, ha habido bastantes caras nuevas por las múltiples bajas del año pasado y eso, yo creo que la temporada se afronta con gran ilusión. El objetivo es la permanencia, pero ¿por qué no soñar y meternos en play, ¿no? Que eso es lo que todos turolenses soñamos el año pasado, que estuvimos a punto de ascender y mira, o sea, al final hay que seguir soñando, ¿no? Pues eso es un poco lo que os puedo contar el Club Deportivo Teruel. O sea, el objetivo yo creo que es claro, mantener, pero con idea de no perder el objetivo de mantener, pero con idea yo creo que de mantenerse en playoff, ¿no? Y pues nada, como afrontamos con pues la afición este reto, pues yo creo que ilusionados, ¿no? De ver al equipo como ha afrontado la pretemporada, que me parece que hay buen equipo y muchas caras nuevas.
Doncs donar les gràcies al Pedro Ferrer, que ens ha enviat aquest vídeo des de Teruel. Ja hem conegut una mica més el nostre rival. I el Pixa91 ens comenta pel xat si encara continua el porter que tenien, el que vam entrevistar. Correcte. Sí, continua, desgraciadament. Sí, va fer uns paradons brutals. Sí. També ens comenten el Rubén: ojo, partit molt difícil per debutar. El Teruel ja era un molt bon rival. A veure, que no ho veig, Pol, amb el comentari. Perdó. Ja era un molt bon equip i s'han reforçat. Però també t'ha dit, però ells també estaran dient el mateix de nosaltres. Correcte, Pol. Abans de beure aigua. Vaya, tio. Hem comentat que teníem diverses sorpreses. Una, que jo crec que ha sigut bastant important, ha sigut la de l'estudi. I una altra és un sortejet, no? Un sorteig per començar. A veure, sí que és veritat, no puc enfocar càmera en el que tenim, però tenim 5 tio, pulseres... Tio, treu-te-la, sí, però no arribo a enfocar. Porta, ja ho faig jo. Tenim 5 pulseres de les Blues, aquesta és per ensenyar el model, tots sabreu com és, segurament. 5 pulseres de la Blues Nord per sortejar, vale? Per als nostres oients. Què passa? Teníem una forma molt més còmoda de fer-ho, vale? Aquí la veieu. Lleida Esportiu i Som i Serem, a les dues bandes. Està guapíssima, molt xula. Està guapíssima. També la podeu comprar per 1 euro a la penya Blues Nord, però aquí sortejarem 5 guanyadors, una per cadascú. Perquè tres del micro, tio. Sí, no ho sé, la veritat. No ho sé. Me pots insultar, me pots Teníem insultar. Una manera de fer el sorteig més fàcil i més xula, no hem pogut, llavors tothom que vulgui participar al sorteig, que el xat escrivi participo. Participo. Participo, només un Venga, cop va. Per persona, perquè si no haurem d'apuntar... Cadascú del xat qui participi al sorteig. Llavors, qui vulgui participar, que escrigui participo al xat, anirem apuntant, doneu-nos una mica de temps, però envieu només un missatge, perquè si no, potser comptem 3 o 4, no sigueu... Perdó, cabrons, no sigueu cabrons. Insultant a l'audiència des del primer programa, Així és Pol Empordanès. Vinga, ja tenim 3, eh? Ja tenim 3. Vinga, va, doncs 5 pulseres sortejarem avui gràcies als companys de la... Avui donem el guanyador i les pulseres... O les podem donar el diumenge a Screenbox, és una opció per als que vulguin assistir, i si no, o al Camp d'Esports la segona jornada, o si no, podem quedar un dia concretament per entregar la pulsera. Això no hi ha cap problema, ens posem en contacte. I també molt important, els 5 guanyadors, després del que toquin, hauran d'escriure algo al chat per a saber que són ells, perquè doncs, si en un X temps no per a comprovar que no us heu dormit, ja claro, està, més fàcil. Per a comprovar que no us heu dormit. Si sou els guanyadors, escriviu al chat, apuntem els 5 guanyadors i d'aquí facilitem el traspàs de les pulseres i tot això. Molts participants, no estic veient? Sí, guai. Pues Pol, donem una mica de temps a que la gent participi, sí. De mentre, què te sembla si anem a per la tertúlia? Vinga, va, presentar, però sí. Tornem amb el programa, havíem de començar forts. Correcte. Tornem amb dos convidats de luxe. Tenim per aquí a l'Edgar. Què tal, Edgar? Molt bona nit, estàs silenciat? Ara. Què tal, Edgar? Ui. Edgar, delegat del primer equip de Lleida Esportiu, no? Sí, farà aquestes funcions aquesta temporada i es compaginaré amb Walter, que evidentment pues, tots sabem que aquesta temporada estarà una mica pues, uns dies de baixa, uns dies actius, el tindrem una mica tot així i donarem un cop de mà en aquestes funcions, sí. Edgar, ets professor? Sí, sóc mestre, però no exerceixo, eh? Sóc mestre, treballo a l'Escola Espiga, treballo com a coordinador dels serveis que ofereix l'AMPA, però si la meva formació és de mestre, sí. No haurà sigut professor Ramon Jové? Perquè comenta aquí mi professor favorito. Sí, sí, hem vist un comentari, sí, sí. He vist que ha sortit. Seria increïble. Sí, sí, l'he vist. Va, tenim un altre convidat, no, també? Tenim un altre convidat. Eduard Sanfeliu, bona nit. Bona nit. Hola, bona nit. Què tal? Què tal, com estàs? Em sentiu bé? Perfecte. Sí, sí. Molt bé. Com estàs? Il·lusió per aquesta nova temporada o què? Bé, sí, molt bé. Molt bé, la veritat. Molt il·lusionat. D'aquesta temporada, bueno, pretemporada, l'únic partit que no he vist és el del Cornellà. La resta m'han encantat. Sobretot el del Manresa, que al final és contra un rival
contra un rival directe. Lliga, sí, sí. Al final els altres dos, el d'Alguaire i Artesa, doncs potser tampoc els podem tenir massa en compte, però molt content amb la temporada. Mm-hmm. I Edgar, tu que estàs des de dins, també estàs il·lusionat amb aquest nou equip? Sí, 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 sens dubte. La imatge que s'ha donat en aquesta pretemporada és espectacular. Sí que és cert que també hem jugat potser alguns partits amb rivals, ja ho comentava abans, no? de segona catalana, que penso que és un encert per part del club en aquest tipus de camps, no? Fer una mica de pretemporada aquí a prop. Fer província, no? Correcte, fer província, engrescar una mica a la gent, no? de prop de Lleida. I coincideixo plenament amb el comentari de l'Edu, que el partit que ens marca una mica la línia és el de Manresa. Rival de la categoria, anem allà, fem 5 gols jugant bé. Bueno, veurem a veure diumenge si seguim una mica en la línia de la pretemporada. Esperem que sí. A més, també, perquè és l'últim partit, és el més recent a la Lliga, no? I és el que podem veure, de què podem esperar de l'equip, no? També. Sí, sí. Però una cosa, he vist un que t'has deixat sense apuntar al sorteig. Deixo que l'apuntis i els vull preguntar als nostres convidats quina nota li poseu a la pretemporada de l'1 al 10. Primer l'Edgar i després ja l'Eduard. Vale, podeu deixar l'Eduard, primer també. Sí, sí, no. Anirem canviant. Si voleu també us podeu tallar entre vatres, sí, no, sí, no hi ha problema. Vale, m'agrada. Home, jo la pretemporada qualificaria molt, molt bé. Evidentment, segurament hi ha cosetes a millorar, en això està el Costany treballant també. Jo li donaria un 9, valorant una mica que s'ha jugat bé, però també pues, hi ha hagut algun partit que el rival pues, potser també era una miqueta més fluixet, però estem en la línia correcta. Anem a un 9 i a veure si iniciem la temporada entrant al 10 ja. Eduard, tu també has viscut aquesta pretemporada de prop, no? Perquè he vist un fil a Twitter que has anat a quasi tots els partits d'aquesta pretemporada. Menos Cornellà, no has dit? Estaràs diumenge a Teruel, també? No, hi podré ser, que estic a Barcelona. Bueno, no podràs vindre a Screenbox. No, però ja he fet una mica de publicitat. Bueno, gràcies. Quina nota li dones? Jo coincideixo amb l'Edgar. Un 9 està bé, crec que és una molt bona pretemporada, sobretot esportivament. Després ja, pues, administrativament, claro que tots hem patit molt, que si les fitxes, que si no sé què, però jo estic molt content. Feia de veritat anys que no estava tan content i que no veia tan bona plantilla i tan bon grup. Sí que hi ha bona plantilla, però per mi també millor que la de l'any passat, després ho podem comentar si voleu, però no trobeu a faltar alguna posició per reforçar? Jo la que més noto és, jo que sé, un central, com dèiem aquell, un veterano, un César Soriano, però César Soriano i Marc Trilles, saps? Una dupla entre aquestos, com ho veieu vosaltres? Sí, potser més que un central així amb experiència, algo de múscul, que crec que ho van dir a la roda de premsa del Pere, potser sí que ens falta algú així més fort, més veterano, més que vagi a lluitar, però bueno, a mi, sincerament, potser un referent Nadal que sigui més killer, que xuli el back killer, però clar, al final, pues, també mirant les estadístiques va fer un gol la temporada passada, llavors. Pues, no afavoreix. Però la resta bé, a part crec que també ajuda molt el mantenir part del grup de l'any passat i reforçar el que ja teníem bo de l'any passat. I parlant de fitxatges, Edgar, quin és el que t'ha agradat més i menys? Va, mullat. Hòstia, és complicat, eh? Jo estan dins, mullar-me una miqueteta... És difícil, per això t'ho pregunto. M'ho ha fet aposta el tio, M'heu convidat i vinc a mullar-me el màxim possible. Segurament alguna pregunta us faré una mica de cobra, però... Vinga, no passa res. Vinc a mullar-me. Bueno, hem tingut Agüero aquí en directe. Agüero té pinta que complirà el camp sobradament. I a més ja he pogut veure que és un... Bueno, és espectacular, és un 10 de persona. És un tio increïble. I també m'ha agradat molt Xuli. Sincerament, bueno, també és una persona que... Andalús, no? Molt bromista, molt tal. Sí, ja se'l veu, ja. Vull afegir, a nivell general, aquests dos potser pues, m'han marcat una miqueta més, però vull afegir a nivell general que tots els que han vingut venen amb il·lusió de tornar a Lleida. És important això, eh? I això, per mi, és el més important. I tenir gent que realment hagi valorat l'oferta del club i vingui amb il·lusió. Clar, perquè, per exemple, Nani,
tenia ofertes correcte de categories més altes i s'ha quedat aquí. Sí, sí. Hi ha bon ambient, no, a l'estuari? Sí, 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 sí. Hi ha molt bon ambient i ganes de fer una gran temporada. I tu, Eduard, quin seria el teu millor fitxatge? A veure, a mi Agüero i Xuli sí m'han agradat molt. Xuli li va veure molt caràcter a Manresa, sobretot celebrant qualsevol pelota recuperada, qualsevol carrera llarga. Però a mi m'han agradat moltíssim Loris i Quadri, la veritat. Em semblen dos fitxajazos. Crec que al mig construiran molt i molt joc. I encaixaran molt bé, pues, una mica la part de baix amb la part de dalt, que ja la teníem bastant coberta. A mi són els dos. Jo em quedaria amb Loris i Quadri. Igual, és que Quadri poc s'ha parlat, però ha millorat molt el mig del camp també, perquè igual l'any passat sí que Joan en la segona volta va ser espectacular, sí, però sí, sí. Sí que ens falta haver algú al mig del camp que la remogués més, que tingués més... Jugó, no? Des de Quim Araujo, més ofensiu, no? Sí. A veure, Quim Araujo jugón, tio... Bueno, bon jugador. Però no sé, jo trobo a falta aquest Agüero, que és més ofensiu, aquest Quadri que la remene, fa la samba brasileña, en que sigui nigerià, però hòstia, perquè sí. Està bé que ens han dit el fitxatge és que més els ha agradat, però, Eduard, comencem amb tu, t'agrada Pere Martí? Sí. Sí, m'agrada molt. Sobretot, mira, també una cosa que han dit a la roda de premsa, de que al final tocar està bé, jugar el toc està bé, però al final també el futbol s'ha d'anar a marcar gols, i si es pot marcar gols amb tres passes, se marca amb tres passes, i si n'has de fer 20, doncs sí, sí, fas 20. I això crec que és la identitat que està tenint aquest Lleida aquesta pretemporada, de ser un equip directe, però que a la vegada també la sap tocar, que sap accelerar el partit, però a la vegada el sap pausar. Sí, m'agrada com a entrenador, de moment. Clar, Edgar, en aquest sentit, comparant amb l'any passat, Pere Martí és molt més ofensiu, no? Que Gabri, t'agrada més aquest joc? Sí, en aquest sentit potser teniu raó. La lectura que ha fet l'Eduard, pues, m'agrada, coincideixo. A més, veient-lo treballar, ostres, aporta una energia, un positivisme al grup i tal, té bona pinta. Estem comparant la proposta de joc, no entro en comparacions amb... Sí, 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 sí. Sí. No, de joc. Ja parlarem d'això, tranquil, no passa res. Bueno, ja parlarem d'això, si vols parlem ja. No? Ja? Ja, no cal esperar més. Amb què vas amb això? No sé, l'altre dia, l'Espai de la Cova, l'últim càmping, Luis Pereira, el nostre president, va parlar amb el Jordi Navarro, el Xus i el Carra, i va fer unes declaracions bastant dures, no?, contra Gabri i Escoda. Què opinin ells, no? Què va dir? D'Escoda... Que se volien emportar tots els jugadors del Lleida a Sabadell, això li va saber, sí, molt greu. I el que segurament se va deixar de dir, perquè anava bastant calent, perquè li van tallar. Què opineu de Gabri, Escoda, de Luis? Que el Sabadell hagués fitxat també, sí. Lleida també. Això, Eduard, si vols comencem amb tu i deixem que l'Edgar s'ho pensi per no cagar-la, vale? Venga, bueno, jo no, potser no em van acabar d'agradar del tot les declaracions, o sigui, sí que l'entenc i entenc que al final, pues, que et fitxin a dos jugadors, tres, vale, però va parlar d'interès, sí, per Pla de Vall, Gaixas, Nani... Mig equip, sí, sí. Exacte, i no sé si moralment, després d'estar aquí i sabent com està la situació, pues, jo entenc una mica l'enfado de Luis Pereira. Però també al final això és una cosa que passa tot arreu, el Pere Martí també ha vingut... Al final és futbol, jugadors, no? És futbol, el Gabri va venir aquí acompanyat de Moja i al final, pues, jo tampoc no li donaria més importància, més que res, perquè al final tant el Gabri com el Gerard Escoda són persones que han aguantat el tipus la temporada passada, inclús em sona que van acabar posant diners per comprar material... Sí, sí, sí. Vull dir, al final sí, sí, són persones que han aguantat el vaixell, com tots nosaltres, llavors pues, tampoc crec que se'ls pugui... que se'ls pugui retreure res. Edgar. Sí, sí, és que em sap greu, perquè torno a coincidir plenament amb l'Eduard i hi ha poca cosa a afegir. Podem fer aquí, per part meva, podria fer un parell de lectures. Una que seria purament com a aficionat del club. En què, volem aquesta. Hi ha moltes coses a agrair a Gabri i ho faig extensiu a la resta del cos tècnic que va tenir la temporada passada, perquè la sortida fàcil al gener hagués estat, mira, jo me'n vaig també i aquí us quedeu amb el marrón,
es queden, lluiten pel grup, fan una feina espectacular amb els jugadors, una feina mental de, venga, aquesta temporada està sent dura, però estem tots al mateix vaixell. Això s'ha d'agrair. A sobre, ens regalen una segona volta en què, evidentment, la situació pues, també institucional millora una miqueteta i tenim una segona volta molt, molt agradable en aquest sentit. No? Llavors, tant al cos tècnic com a Gerard, aquesta part se'ls ha d'agrair. Després, la negociació que hagin pogut tenir a nivell de despatxos, tant amb el president, les converses amb el president per continuar, per no, les maneres de marxar, tocar jugadors o això, jo crec que se'ns marxa una miqueteta, llavors no ho valoraré. Vaig a la línia que ha dit l'Eduard, no em vaig a un equip, conec aquests quatre jugadors que poden donar un bon resultat i pues, els toco a veure si els apeteix canviar d'aires. No entro a fer més valoracions. Clar, a veure, al final estic d'acord amb vosaltres que si no sigués per Gabri i companyia, doncs el Lleida igual abans de que arribés Luis Pereira tampoc estaria viu. Sí que està una mica lleig, no? Això de voler portar-se a Cats i tot l'equip, pues que al final, clar, és futbol. Estan jugant, futbol. Igual èticament no està bé, però clar, el Sabadell sí, juga a primer RFF, ja de segona i és el que hi ha. Quan has de competir, quan nosaltres estiguem a primera federació i un equip l'altre equip estigui a segona, pues, anirem amb ells. Jo crec que és normal. Però bueno, sap greu, no? Al final Gabri ve de Lleida i és normal que si vulguin portar jugadors com, per exemple, Pere Martí ha pogut fer amb algun fitxatge, no? Per exemple, és normal. Sí, però, tio, tota la plantilla, hòstia. Sí, però al final això és futbol i aquí ja no mana èticament ni res. Aquí a guanyar amb el que puguis. Una altra cosa és el que li haurà ofert el president de Lleida. Perquè, per exemple, marxa Joel Febas, se comentava que el sou no passava de tres xifres. Un jugador que sí que no es per jugar amb el primer equip del Llevant, ni molt menys, però, hòstia, sent de la casa, que la segona volta et va rendir com et va rendir, pues igual tres xifres no era el que s'hauria d'oferir, no? I per això se'n va anar. I això no treu que estigui molt agraït a Pereira, tal, que veig que hi ha també moltes discussions a Twitter que sembla que no se pugui dir res en contra. I és el meu ídol, Pereira, però quan ho fa malament, pues, s'ha de dir, ja està. Però va, ja que és una de les tertúlies des de fa molt i molt temps que parlem de tenia futbol... Tenia ganes. Parlem ja, bueno, anem ja acabant del partit de demà contra el Teruel... De diumenge. Perdó, és que ja estic encara amb el dissabte. Eduard, què esperes d'aquest partit del Teruel? Difícil, eh? Sí, no m'agrada massa el començament de Lliga, el primer partit. També perquè tinc una mica la idea del Teruel de la temporada passada. No sé exactament si s'ha mantingut l'equip, el bloc, si el mateix entrenador. La veritat no estic gens enterat, però confio molt en el Lleida. Crec que farem un bon paper, que el Pere Martí haurà fet la seva feina d'analitzar ja l'equip rival i jo espero guanyar. La veritat, si voleu una porra, jo ja la solto. Jo crec que guanyarem. Venga. Bastant bé, 1-3. Bueno, sí. M'agrada. És un començament molt difícil, 1-3, està bé. Està bé al camp de Teruel, eh? Està bé. Ja ho firmo. Edgar. Doncs sí, el camp per iniciar la temporada és complicat, però ostres, hem fet una gran plantilla. Jo també penso que guanyarem, potser no tan bé, perquè justament el Teruel sense pilota doncs està a gust, es tancarà una miqueteta. Jo un 1-2 el veig. Inclús m'agradaria un 0-2. 1-2. Està a la porteria 0. Ja seria bé. Seria brutal. Seria brutal. Si marca aquesta línia de no encaixar el camp del Teruel... No estàs confiat, tio. No. Jo vaig a lo fàcil, 0-1. És que 0-1, com sempre, no? No hi ha més. Com sempre. Els 3 punts i plou. No sé si està el que va tirar la falta... El 0-1, el de Teruel. Hòstia, no. Estaria bé que no estigués. No cal recordar-ho, Mira, el Xus ja ve que deixa la seva porra aquí, la Sejan. Ja, sí, anem llegint, no, ja? Anem per les porres o què? Sí, va. Pues te poso la secció de les porres, ja la fem aquí a més de Teruel. Venga, ja va, està, sí, tio. Te l'has passat, eh? Sí, me l'he passat? Sí, te l'has passat. Va, va llegint. Està molt lluny això, tio. El Ramon Jovell diu 1-3, el Xus 1-1, l'Estat 0-4... Eso es. I llavors, ara comentem. És el nou Lasso, ja. El Xus és el nou Lasso. 0-1 jo, tu, Pol. 1-3. També. Jo estic amb l'Eduard. El Carr ha dit 0-2. El Carbó, 0-6. Bueno, això... El Carbó... 0-6, val. El Juan, 1-2. I el Jordi Navarro, 0-4.
Joder, també... optimista la penya, sí, no? Sí, bueno, sí. Menos mal, menos mal. Home, si a Screenbox celebrem un 0-4 i ja... Ah, se cae el Screenbox. Què diuen? Havia fet notícies, diu 2-4, diu l'altre, diu 0-2, Gerard, Albert Gómez 0-2, Blai Ferrer 0-2. Ferrer, és que no hi hagi bé. Politus 0-1, ja està, no? I l'Albert 2-5. 2-5, com a Manresa? Como Manresa, repetimos. Estaria bé. No estaria malament, no. Home, què et sembla? Sí, dis. La capacitat ofensiva d'aquest any de l'equip, poc se n'ha parlat, perquè comparat amb l'any passat... Hi ha opcions en atac, sí. Sí, clar, hi ha diverses opcions, no? Per aquest any, ofensivament, tenim a Denis, tenim a Danilo, tenim a Xuli... De Mesa, que sembla recuperat. De Mesa, Alfa, que també està fent una molt bona pretemporada, o sigui que hi haurà gent que s'haurà de xupar bastant banquillo, igual no ho mereix. Al final, sí, la competència, si és sana, serà bona sempre, eh? Sí, sí, millor. És la gràcia, no?, de tenir una plantilla tan competitiva, que al final cada diumenge deixaràs algú a la banqueta que probablement no mereix i també et dona joc per adaptar-te a tots els rivals que et trobaran. Correcte. Un dia. Però això he deixat la... Perdó, dis. I un altre, no?, pot sortir amb Danilo i Alfa, vull dir, segons el que busquis... Ah, clar, sí. Al final, deixar a la banqueta gent que podria ser titular és molt bo. Pues sí, de fet, pues està sí. Molt bé. Molt bé. I després... Va, per acabar. Sí. Dice, no, Eduard. Una altra cosa que volia comentar. Què creieu? Que jugarem 4-4-2 o 4-3-3? Per quina us decanteu? Perquè s'ha vist més el 4-4-2, però... 4-4-2. Espera. La segona part ho vam fer bastant bé. Edgar, exclusiva? No. ¿Tenemos 11 ya? No. ¿Tenemos 11? Demà hi ha entrenament al matí i ja suposo que acabarà. Llàstima que no fem dissabte la nit del programa. Tu què opines, Edgar? 4-4-2, 4-3-3? Jo crec que 4-4-2. El 4-4-2 també, sí. Jo també, sí, jo també. I a més m'agrada, amb tots els jugadors a dalt, crec que... Ostres, ja és un indicatiu, no? D'ell, nosaltres anem a pel partit. Sortim amb dos tios a dalt i... Bueno, veurem. I que ha anat molt bé, no?, aquesta combinació de un jugador va rebre, la jugue de cara i sí, bueno, l'altre més... Al final, si tens la pantalla tan competitiva, podràs jugar un 4-3-3, 4-4-2, jo crec que... 3-2-1... Pot... Sí. No, 3-2-1 ja no. Bueno, va, per acabar, ara sí. Porra de classificació. No dubto, o sea, que tothom dirà el mateix, sí, però bueno. En quina jornada ja podem passar bueno, això, sí. No? Sí, tens raó. Passem ja en quina jornada serem campions. Correcte, quina jornada serem campions, Edgar? Ojalá. A 29. 29, ¿cuántos ya en Paul? Hostia, me has pillado, ¿eh? Ahí me has pillado, ¿no? Ahí me has pillado, ¿eh? Pues 38. No, pasado, no, 30 tantos no, ¿eh? Pues 32, bueno, 32. Sí, 34. Ah, sí. 34. Sí. 34. Estem ahí encara... Bueno. Encara estem a l'estiu, nosaltres. Tothom pensa que serem campions, ¿no? Yo penso... Ui! L'últim partit contra el Prat, a casa, o sigui, l'última casa. Que així podrem celebrar bé... Seria lo millor, seria espectacular celebrar sense casa. Si m'assegures a l'última jornada, jo firmo l'última jornada que a la 30. Mole, més emoció. Sempre està bé, home. Estic amb tu. No puc estar d'acord, eh, amb això. No? Jo soc de... A tu t'agrada l'adrenalina, Edgar? A mi m'agrada tancar-ho aviat. Però és que dins és diferent, eh? Hi ha més nervis que fora, suposo, clar. Però, és diferent. Va per aquí també, però és que som el Lleida, tio. N'hem viscut de tots els colors, saps? I te plantes l'última jornada... Estem acostumats a patir. No ens la podem jugar, no? I t'emportes un 0-1 i te quedes... Vale, jugaràs el playoff, però te menges sí, la no, sentida. Sí. Jornada 29-30, que en tinguem 4 per gaudir-ho. I avall. I ara, no? Està bé. I anem contents, sí. Ja anem tranquils. No estaria malament, tampoc. Mentre seguim campions, m'adono igual que sigui a la jornada 24 o a la 34. Vinga, va, doncs anem tancant ja, sí, no? Sí, perquè, sí. Clar, ara ja no estem a casa, ja el temps hem d'anar més. Claro. El Xus, això ho agrairà bastant. I els meus pares que m'han de vindre a buscar també. Sí. Doncs Edgar, Eduard, encant... Oh, una cosa, ja que tenim, quina nota li poseu amb aquest fons, home? Ja, no? Una mica? Espera. No, tant protagonisme vol, eh? Home, la Movellínia és guapa, eh? Brutal.
Està guai, està guai. Doncs ara sí, Pol, me dones sí, el sí, ara sí, ja pots acabar. Perfecte, merci. Doncs res, donar-vos les gràcies als dos, Edgar, Eduard, per estar aquesta nit amb nosaltres. I tios, ja sabeu que quan vulgueu podeu tornar aquí al Post Nord i estarem encantats de tornar-vos a escoltar. Igualment, igualment. Moltes gràcies. Merci. Adéu. Bona nit. Gràcies. Adéu. I això, Pol, encara no ha acabat aquí, perquè la gent que no se'n vagi, perquè encara queda el sorteig. Llavors, la gent que no ha donat a participo, que aprofiti ara l'últim minut per donar a participo al xat, perquè hi ha gent que no l'hi ha donat, i llavors aprofito. Últim minut, per qui vulgui participar, que escrigui participo. I ens falta una musiqueta de... Hosti, si digue el bombo, tio. Ens falta musiqueta. No, però no quedarà bé, Pol. Sí que quedarà bé, tio. Sí que quedarà bé, tio. Mira, ens diuen una proposta. Un tier list hem de fer la setmana que ve. És que no, mira, no, un no nou participant, temps. Va, Pol. Vale, voy. Treballa, sisplau. Ja tens dos, ja tens tres. Quatre. Posa de fondo, aquí. Vinga, va. Igual no se sent. No sé si sent. Que ho fiquen pel xat. Apa, la punta. Fiquen pel xat, va. Sí, punta, curro, va. jo curro. Dis-me, currant al barri. Tio, però si no me treguis això. Perdó. Corrent al barri per saber la gent que participarà en aquest sorteig de 5 pulseres de la Blue Snort, que a part de sortejar aquests 5 guanyadors, que els podeu recollir tant a Screenbox diumenge com si quedem al camp d'esports o qualsevol dia. I també... Home, el Raúl Monge serà complicat, eh? Sí, però bueno, sempre hi ha mètodes. I si no, si en aquest sorteig doncs, no podeu participar o pel que sigui, podeu comprar per un euro... Un euro! A la penya Blue Snort, també us podeu apuntar també al bus de l'afició per si esteu a Lleida i no podeu anar al bus a Screenbox, però si es pot, s'ha de viatjar amb l'equip, al bus de l'afició organitzat per la penya Blue Snort, que ja s'ha omplert el de 24, si no m'equivoco, el de 24 seients ja s'ha omplert, és a dir, hi haurà molt de gent a Teruel. Vale, sí, ja està, va, comencem o què? Mira. El Raúl Montsevilla, sí. Que no anirà a Lleida, dieu? Carai, sembla que no coneixeu aquest espai futbol de la seva programació per la nova temporada! Ojo, eh? Exclusiva. T'esperem aquí. S'escolta bé, que ens ho diem pel xat. El copy. Va. És igual. Ja tenim tots els participants, no? Ja tenim tots els participants. A veure, torna. Pues li fotem, no? Comencem o què? A veure, ho tenim... No, que una matata no. Ho tenim tot això, a veure quants participants contem. 5. 1, 2... No. És igual, tio, que hi ha molta lletra. Les mates no són el nostre. Vale, penya, que compartim, vols compartir la pantalla on... Sí, vinga, va. Lo que... Vale, vinga, va. Donaran 5 guanyadors. Crec que hi ha més de 10, més de 15. 5 guanyadors per aquestes pulseres de la Blue Snort. És això, no? Sí, és això. Fotem-li, va. Això ho ve. Ai. Sí, no ve. Senyors i senyores! Viu els espectadors! Josep Pedrerol... Vinga, Pol, fes els honors, va. Com podeu veure en pantalla, hi ha el sorteig. Va, clicaré a sortear. 5 guanyadors per aquestes pulseres de la Blue Snort. Va, li dono, eh? Dona-hi ja. Una de Lleida! Oriol 93. No, Raúl Monge! No, ens alegrem, però... Home, no. Mauricio i el Rubén, que sempre està al xat. Aquests són els 5 guanyadors. Anem a fer una cosa, Pol. Fem una cosa, ens escriu per privat al nostre Instagram, @covalleida, vale? Sí, i... si no és per Insta, per Twitter, si... Millor Insta, que tenim més accessibilitat. I nosaltres, pues, ja quedarem amb altres. Que sapigueu que el Rubén viu a 180 quilòmetres. Ja ho sabem. Bona notícia. Però bueno, al camp d'esports anirà. Bueno, però sempre hi ha mètodes per fer arribar les coses. Correcte, doncs, faig captura ja, d'això, vale. Tio. Fes captura. I... us poseu en contacte si no al nostre Instagram pel xat, o ens escriu per Instagram o per Twitter si podeu, perquè doncs, així podem contactar com fer l'entrega dels premis. Tongo, diuen. Tongo. S'ha vist en directe, eh? No hi ha trampa. Ramon Jove. No comencem, eh? No comencem. Vinga, va, Pol. És que acabem o què ja? Acabem. Fa pena, jo seguiria, però és que els meus pares estan picant a la porta. Sí, ja no, estan... millor que no. Primer programa de la temporada 2 de Pols Nord. El 36 ja, 36 Pols Nord. Que ràpid passa el temps. Espectacular. 36 eh? Ja, 36 divendres, que se vienen, dissabtes, fent aquest programa ja. Esperem que no canviem ja, no? No canviem, no canviem. Encara que ara, si volem sortir de festa, sol podem divendres, no? Està el fiestero. Bueno, per però celebrar les victòries. Abans va Lleida.
Òbviament. Vale. Òbviament. Només volia saber això. Òbviament. Vinga, va, tanquem ja, que sempre va, podem, es coste. Podem sortir amb l'Agüero de festa. També... Ens quedarem tan afònics? Bueno, clar, no podem fer programa llavors. Bueno, què? Tengo ya. Es que aquel chat, tío. Creo que del 5 que han tocat, 3 o 4 ya es complicadísimo. Llavors, més mala sort no podem tindre. Sí, sí, mira, si no poden, la setmana que ve ja tornarem a sortejar que ens enviïn. Sí. Però en principi, aquests són els guanyadors. Ho intentarem. Doncs vinga, va, tanquem ja per aquí el programa. Donar-vos les gràcies a tots els que ens heu vist en directe, també en diferit al nostre canal de YouTube. I recordar que ens podeu seguir a Instagram i Twitter. I ara també a TikTok, Pol, que se comença a fer... A tot, a YouTube, també a Twitch... Ja, ho he dit, tio. Ah, vale, perdó. I recordeu que els guanyadors, escriviu-nos per Instagram, Spot, sí. I si no podeu, Twitter, i si no podeu, no hi ha tantes. I només important, sisplau, aquest diumenge, si no viatgeu a Terol, us esperem a l'Screenbox Lleida a partir de les 6:30 a la prèvia. No, Screenbox Lleida. Perquè no sàpigui, Fanàtic. Us esperem allí per veure tots junts el partit de Lleida Esportiu, si no podeu assistir perquè no esteu a Lleida o perquè esteu malalts, jo què sé, ho farem també en directe per Twitch, ara sí, sense imatges, sol narració i igual en forma. I l'ambient que hi ha a la sala. No? Estarà guapo, estarà guapo. Estarà molt bé, estarà molt bé. Moltíssimes gràcies a tots i recordeu, ja no me'n recordo de fer això, eh? Aquí havia de clicar. Home, és que són 3 mesos, eh? Són 3 mesos, 97 dies, per si. Se nota, 98 ara. 98. Bueno, recordeu, que som i serem. I a la cova us esperem. Recordeu que podeu escoltar-nos a iVoox i Spotify i també podeu enviar-nos preguntes i comentaris amb el hashtag a la cova sempre a favor per Twitter i Instagram. Perquè guanyi el Lleida o no, a la cova sempre a favor.